estem molt contents que aquesta presentació de la meva regla, les meves regles, s'hagi fet aquí a una empresa Allianz Healthcare, que està aquí a Viladecans. És un dels magatzems més grans que tenim a Catalunya i un dels quatre proveïdors que faran possible que aquest projecte arribi a totes les dones de Catalunya a través de les més de 2.800 farmàcies que tenim a tot el país. És una mesura universal perquè la meva regla, les meves regles, no és una prestació ni és una bonificació, és un dret. És el dret a l'equitat menstrual, un dret que ha vingut per quedar-se i un dret que és per a totes. Les farmàcies són un actor imprescindible en aquesta iniciativa.